explicar què és la diferència entre el que cobren homes i dones. Bona tarda, Pere. Doncs efectivament, nosaltres hem vingut aquí a una de les portes d'entrada del barri vell de Girona. Aquí darrere tenim el cul de la Lleona i avui hi ha molta gent en general perquè és pont, però normalment també hi venen molts de pensionistes, molts de jubilats a passejar-hi. Comentaves aquest fet de la bretxa salarial i nosaltres avui l'hem volgut exemplificar. Tenim amb nosaltres 8 pensionistes, tenim amb nosaltres aquí a l'Antoni, a l'Isidoro, a l'Angelines i a la Margarita. Comencem primer per ells perquè volem exemplificar aquesta bretxa salarial. Antoni, 51 anys cotitzats, em comentaves. La teva pensió a dia d'avui, quina és? 1.300 i escaig. 1.300 i escaig. Ens n'anem a parlar amb l'Isidoro. Isidoro, la teva pensió a dia d'avui, de quan és? 1.360. 1.360. Amb aquesta pujada de l'1,6% que ara sembla que arribarà, vosaltres esteu satisfets més que la del 0,25 o tot i així no arribem? Gens ni mica. Ja no el poder adquisitiu que hem perdut aquests anys, vaja, res de res, això és una presa de pèl. I a més aquí a Catalunya tot és molt més car, puja més i res, una presa de pèl. Quan hauria de pujar? Com a mínim un 3, perquè resulta que de l'IRPF jo ja pago 200 cap a 300 euros. Per tant, la pujada què significa? Hauria de ser més equivalent. De medicines paguem un grapat. Jo aquest mes he pagat, no sé si han sigut 36 euros. Tot suma. També tenim amb nosaltres a l'Angelines i a la Margarita. Ara és per exemplificar-vos aquesta bretxa. Ells deien 1.300 euros, Angelines, Margarita. Vosaltres, quan cobreu de pensió? Yo cobro la pensión de viudedad y me siento muy estafada porque a mí con un 0,25% no me supone nada. Y el 1,6, bueno, pues pero no lo tengo yo toda, no sé yo si eso va, pero aún así no estoy conforme. Me siento estafada porque soy viuda y tengo derecho a cobrar lo que cobraría un viudo. No estem parlant només de jubilació, sinó que també deia l'Angelines de viudetat. En el teu cas, Margarita, de jubilació, quan cobres, per exemplificar una mica aquesta bretxa que comentava? Pues jo cobro 600 euros al mes. Ja me diràs tu com haig de viure. Ja gasto un tant per cent de medicines, llavors el lloguer, casa, telèfon i totes aquestes coses, com puc arribar? És impossible. 600 euros al mes, per tant, estem dient que és que aquí a Girona, de mitjana, hi ha una bretxa del conjunt de les pensions de 400 euros de diferència i si parlem de jubilació, de 440 entre homes i dones. Però una altra situació complicada també és la dels autònoms. Tenim a l'Anna Maria. Anna Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. La situació dels autònoms no és millor. Gota, i a més quan has cotitzat en règim general i els últims anys han sigut autònom, perquè si englobessin les dues parts seria una nòmina digna de pensionista. En aquests moments estic cobrant 704 euros al mes i m'han regalat 90 cèntims aquest any. És tot el que puc dir. Així es viu d'aquella manera. Tirant endavant perquè em manté el meu fill. Amb ajudes, doncs, de familiars. Tenim també aquí a la Maria Jesús. Maria Jesús, em poso perquè entre tu i en Serapio, i així ja acabarem amb vosaltres. Un dels temes que hem de destacar també aquí a Girona és que tenim l'IPC més alt de Catalunya. Poseu que en els últims 2 anys, un any va pujar 1,9 i l'any passat va pujar 1,4. Això davant del 0,25% de les pensions que han anat pujant és insostenible, ¿no? Es insostenible y es más, que no podemos seguir en estas condiciones debido a que las pensiones son dignas cuando un pensionista está cobrando por sobre de 1.300, 1.400 euros. Todo lo que sea por debajo de esas cantidades es vergonzoso. I és una mica el que veiem que està passant. Per acabar, acabem amb en Serapio, perquè un altre tema que ens posaven sobre la taula, perquè ja veieu que de temes no en falten, és el de la seguretat social. El fet, Serapio, per anar molt breu i explicar-ho molt breument, és pagar un asil, una residència de gent gran per una persona incapacitada de la família. Quant costa això d'una pensió d'una persona? Doncs mira, a mi me representa més de la meitat del que jo cobro. Jo estic cobrant una pensió de 1.300 euros al mes, després de més de 45 anys de cotització i, evidentment, si m'atreuen més de la meitat, estic parlant d'uns 800 euros cap a la vora de 900 euros mensuals, evidentment, malament me quedarà. Arribar fins al punt de que inclús m'han arribat a preguntar aviam si el pis on estic visquent era meu en propietat. Per intentar veure el què, no? Deixem-ho que és una insinuació. Deixem-ho així. Moltíssimes gràcies, Serapio.